Sabeu, noi? M'he comprat aquest portàtil, Jo he comprat l'iPhone 16 Pro Max. però a mi m'ha costat 2.000 euros. A mi el meu mòbil, 1.463 euros. I tu, Fernando, què t'has comprat? Jo no tinc suficient diners per poder comprar coses com vosaltres. Tu no jugues a les cases d'apostes? Nosaltres juguem, però en control. M'agradaria jugar a veure si guanyo alguns diners. Si vols, vine amb nosaltres al casino demà. Vale, ens veiem demà a les 4. Hola. Hola, nois. Vinga, entrem al casino, que tinc moltes ganes. Som-hi. Dóna'm 650 fitxes. A mi donen 100 fitxes. Vinga, som-hi, que guanyaré 1.000 euros. A veure si és veritat. I en Jack on està? S'ha quedat jugant a les màquines. Bueno, jo ja poso tot el verd. Jo tot el verd. Què fas? Què passa? Només hi ha 2 números verds. Ostres! Ostres, quina sort! He guanyat? Has guanyat i a sobre has multiplicat per 35. Llavors he guanyat 3.500 euros. Això és la sort de principiant. Vinga, dona'm el premi. A mi dona'm 650 fitxes una altra vegada. Vinga, juguem un altre cop. Jo tot el negre. O jo tot el vermell. Vinga, he guanyat. Jo espero tots els diners. Dóna'm el premi. Busco en Jack i marxem. Jo em quedo una estona més. Jo crec que en Fernando hauria d'haver tornat a casa amb nosaltres. Opino el mateix. Té pinta de que ara serà viciat i no veurà sortir d'allà. Amb això tindré prou. Fernando, no entris, ja has gastat molts diners. Has de deixar aquesta acció, no guanyaràs res. Tens raó. Em van dir que juguessis en control. Moltes gràcies per